Milito perquè volia fer coses tant per al meu país com per la meva ciutat i per intentar millorar les polítiques públiques que es fessin. Per intentar millorar la societat i transformar-la i sobretot perquè el jovent tinguem un present i tinguem un futur. Perquè militant pot acabar canviant les coses i el futur del teu país. perquè hem de defensar els nostres drets. Perquè el món i les ciutats l'ens han construït sempre les mateixes persones, homes de classe alta i adults. I per tant els joves hem de ser-hi per fer sentir la nostra veu. Perquè a la política que tenim avui en dia no ens representa bé, és molt paternalista i qui ha de canviar això és el jovent. Perquè som els joves els que hem de defensar els nostres propis interessos. Perquè només un jovent polititzat podrà decidir el seu futur amb coherència. I perquè les polítiques les hem de construir nosaltres, perquè només amb nosaltres seran fetes pensant en nosaltres. Bueno, el jovent republicà per mi era l'opció més racional perquè sóc independentista i sóc d'esquerres. És tenir una opció en la qual intentar mobilitzar-me i, per tant, d'intentar canviar la realitat. Perquè el Jovent Republicà és l'organització juvenil i d'esquerres més potent dels països catalans i vull transformar la ciutat i transformar el nostre país d'una manera d'esquerres per millorar al final la nostra vida i per fer-la més digna. El jovent de Terrassa s'ha d'organitzar perquè tenim moltes problemàtiques a la ciutat i necessitem que una organització de caire juvenil, d'esquerra, republicana, feminista, ecologista, defensi els drets i els interessos de la nostra ciutat. Som una ciutat molt gran, amb una gran diversitat de població i també una gran diversitat entre la gent jove, i aleshores hem de vetllar perquè totes aquestes persones puguem viure i gaudir dels nostres drets. Perquè volem construir una Terrassa per tothom, per absolutament tothom, vingui d'on vingui, estimi a qui estimi, resi a qui resi i tingui la llengua que tingui. I per tant, només si som els joves, això ho farem possible. Volem que Terrassa sigui una ciutat també pels i les joves, una ciutat que els defensi i que no els continuï precaritzant permanentment.